El projecte Vacances en Pau acull a nens del Sàhara durant els mesos de juliol i agost. L'associació Cardedeu amb el poble saharaui es coordina des de fa anys per portar a terme aquest projecte solidari. No obstant, en els darrers temps, el número de famílies acollidores ha anat disminuint. Cardedeu ha sigut sempre un poble acollidor. Hem arribat a tindre fins i tot 10 i 12 famílies, però actualment per les circumstàncies econòmiques o socials, o perquè potser no està la gent prou sensibilitzada, ens trobem amb la necessitat de cobrir 5 famílies. Per animar a més famílies a formar part del projecte, des de l'associació s'ha organitzat una xerrada sobre el conflicte al Sàhara i de les experiències de persones implicades des de fa anys en el projecte Vacances en Pau. A més, des de l'entitat també han gestionat les subvencions del Consell de Cooperació i Solidaritat de l'Ajuntament per a pagar a les famílies el viatge dels nens, el casal d'estiu, una sortida d'un dia i un àpat de germanor.